Bueno, hem arribat, ara farem la nostra bugada, veureu com posem la fusta. Aquesta fusta doncs, és una fusta, com podeu veure, molt ben feta. La posem aquí, al safareig, que hi queda ben encaixada, perquè si no, llavors el mourà i el fer venir l'aigua ens mullaria molt la panxa. Avui estem de sort perquè, esclar, doncs, aquest safareig és tot per nosaltres, però penseu que quan veníem aquí, a vegades estava tot ple. I deies, bueno, aviam, jo vinc, per exemple, a rentar llana o vinc a rentar roba molt bruta. Doncs llavors no ens posàvem mai al capdamunt del safareig, ens posàvem al capdavall. Per què? Perquè, doncs, com que la roba o la llana era bruta, així nosaltres, la manera que l'anàvem embrutant ja anava marxant. En canvi, si ens haguéssim posat al capdamunt, haguéssim embrutat l'aigua i l'altra gent no haguéssim pogut rentar tan còmode. Doncs nosaltres la nostra manera de rentar era sempre agenollats, amb el rentador. Com veieu, això és una fusta. Què ens hi posàvem aquí? Com que abans no hi havia ni coixins, ni espumes, ni tot lo modern que hi ha ara, doncs que hi posàvem un sac plegat perquè no fessin tan mal als genolls. Després, com que abans tampoc hi havia les catiusques o les botes, com diem ara, el nostre calçat, quan era un dia de pluja, un dia molt moll, eren els esclops. Què feien? Miraven de posar-nos una cosa a la sola perquè no ens patinés tant. Llavors, perquè no fossin els esclops tan freds, aquí ens hi ficaven una mica de palla, perquè, esclar, això, doncs, amb l'humitat i tot, ens quedaven els peus molt freds. Després, a vegades, quan arribàvem, que hi havia molt foc, hi havia la llar de foc encesa, agafàvem, trèiem la palla, agafàvem 2 o 3 brases, les fèiem passar just perquè se'ns escalfessin, tornàvem a posar palla neta i els tornàvem a tenir a punt per anar a fer una altra feina, el que fos. Aquí veureu, doncs, que és una xura de pala, però això en dèiem el picador. Això era imprescindible, això es havia de portar sí o sí, perquè, esclar, abans, la roba d'abans, primerament no ens canviàvem molt sovint. Els pantalons, els pastors, els de pagès, portaven uns pantalons de vellut, que eren molt gruixuts, i esclar, es canviaven un cop a la setmana, i eren molt gruixuts. Doncs amb aquest trèiem la brutícia. O sigui, ara ja ho veureu quan renti. La roba de color, per gota que poguéssim, la posàvem sempre a estovar. Fèiem escalfar aigua a la llar de foc, amb el perol, i llavors, ara veureu aquesta pastilla de sabó. Però el sabó, antigament, a pagès, el fèiem nosaltres, el fèiem amb greixos, durant molt temps guardàvem els greixos i després entre els greixos i les sosa gàustigues feia un sabó. Fèiem un sabó amb un motllo i quan era sec, llavors no ben sec del tot, el podíem tallar. Què fèiem llavors? Amb totes les engrunes que sobraven d'aquest sabó, llavors fèiem escalfar aigua i era el que fèiem servir per estovar la roba de color. Que la blanca, llavors antigament nosaltres a pagès la blanca la passàvem amb cendra, amb bugada. Doncs ara aquesta roba, que és la roba de color, ja la porto estovada de casa i ara és com faig. L'ensabonada, doncs quan teníem 4 anys o 5, jo me n'en recordo que la iaia i la meva mare ens posaven una galladeta petita i ens deien va, que naia, aneu aquí darrere la bassa i moureu aquests draps de cuina. I fins que vaig tenir 25 anys, que va ser quan vam marxar de pagès, feia un any quan vam marxar que ens havíem posat l'aigua. Però sempre rentàvem o joniats quan teníem les basses plenes, quan no hi havia les basses plenes anàvem al torrent que dèiem aquí a la Font Trobada, i quan allà ja no hi havia gaire aigua, veníem al safareig. En canvi, si anaves al torrent,
sabia segur que allà hi havia unes lloses i aquelles lloses quasi bé mai estaven totes ocupades. Ens trobem als Rentans de Manlleu. És un lloc emblemàtic per tots els manlleuencs. En el seu moment va ser una innovació. Les dones varen trobar unes certes comoditats, varen poder rentar a peu dret, varen tenir una llosa còmoda, tenien un desaigua que no anaven amb els peus molls i un aparcament pels carretons. Estaven sota cobert, esclar, això els evitava doncs, la pluja, però també els evitava el fred de l'hivern, els evitava que els toqués el sol. A partir del 1930, les dones ja varen tenir unes certes, entre cometes, comoditats. En soc testimoni d'aquesta època perquè jo venia amb la meva mare, la Cecília de Can Tata, i amb la meva besàvia, la Sila de Cal Paraigüero. La meva iaia es quedava a la botiga. Vivíem 4 generacions en una casa. Això són els pantalons que us he parlat, que com podeu veure els posem a estovar sempre del revés, que aquí era on sempre hi havia més sarau. Si llavors volies fer una peça petita, havies d'agafar amb una mà, frenar-ho una mica i amb l'altra mourar ben fort. Això de la pala es havia de fer. A nosaltres ens ensenyaven que havíem d'anar mourant i anar fent fins que quan feies així, veies que l'aigua ja no sortia bruta. I no n'hi havia prou, havies de fer més ensabonades. Ara esclararem la galleda i com que ja tenim la roba neta, la ben escorrerem tal com puguem. Escorrem tal com podem i llavors la deixem una mica així, una mica suelta, perquè no quedi tan rebregada. La col·loquem en la galleda que ja hem rentat, ho posem tot així una mica suelto i a punt per anar a estendre. Recordo la meva besàvia quan preparava el carretó. Agafava i posava el picador, pastilles de sabó, unes munyeques, llavors ens dèiem així, per donar blau a la roba, i un porronet de lleixiu. Posava la roba bruta a dintre dels atuells, a dintre del cistell, a dintre del bugader, que quan tornàvem del riu pesava molt aquest carretó. Cap al final del carrer de Sant Martí ja començàvem a sentir les dones com xerraven, sentíem la remor de l'aigua i la fressa dels picadors. També hi havia un ordre sanitari. Cap al final dels Rentans, en direcció a l'aigua, sempre es posaven les dones que rentaven la roba dels malalts i dels difunts. A partir d'aquí, doncs, ja
per ordre, segons per quin punt arribaven dels rentants, es col·locaven, o hi havia vegades que també es havien d'esperar que trobessin un buit. També a l'arribar es veia una caseta, que era la caseta de l'aigua calenta. Hi havia allà un senyor, el que portava, que administrava aquesta aigua, era un senyor que era de Cal Aran, d'aquí Manlleu, que encara hi ha descendents seus aquí. I per un preu molt mòdic venia l'aigua calenta a galledes. A dintre aquesta caseta tenia una caldera, amb un foc de llenya, tenia l'aigua que li arribava corrent i l'anava buidant a mesura que les dones necessitaven posar la roba a estovar, i a l'hivern també anava molt bé per escalfar-se les mans. Doncs ara farem una demostració de com se rentava la llana. Heu de pensar que a les cases, com era el cas de casa, que hi havia ramat, un cop l'any deien que havíem de toldre les oelles, vindran a toldre les oelles. Quan, per exemple, en una casa hi havia un difunt, que llavors tot era coixins, matalassos, tot era de llana, doncs llavors, si no era un cas extrem que el matalàs es hagués de cremar, si era una mort, diguem, normal, llavors tothom veníem a rentar la llana. I ara us ensenyaré com rentàvem la llana. Anàvem amb xistells, com se suposa, més grossos, ficàvem el xistell aquí, mirar que la llana no ens marxés, i llavors, aquí miquetes a miquetes, anar-la maurant sempre maurada a dintre el xistell. Perquè, esclar, el xistell era molt més gros i de miques en miques. Després amb el xistell mateix la trèiem i quan la teníem a sobre, llavors ens agafàvem amb les mans i tant com podíem la ben escorríem, ben escorreguda. Llavors, si calia, la podíem posar aquí sobre una estona. I llavors ens l'emportàvem amb xistells, amb els mateixos xistells o amb paners més grossos, i llavors quan arribàvem posàvem una manta i llavors aquesta llana la posàvem sobre la manta que s'aixugués. I quan era ben eixuta, llavors fèiem venir el matalasser que la picava i tornàvem a fer el matalàs. Doncs mira, quan es venia aquí el safareig, encara que tu estiguessis callat, t'enteraves de moltes coses, perquè el safareig era, es comentaven que d'aquí ve la paraula de fer safareig. Se sabien moltes coses de les cases, perquè abans l'antiga barberia i l'antic anar a rentar el safareig, d'aquí ve la paraula fer safareig. La roba blanca, com la teníem neta, maurada i neta, que sempre miràvem de fer-ho també amb una altra classe de sabó, una mica més delicada, la ben esclaríem, principalment tovalloles, com que abans hi havia, almenys a pagès, teníem moltes coses blanques, els llençols, tot era molt blanc. Llavors, com que no quedava aquell blanc, doncs sempre dèiem, sempre ens ho fèiem fer, que havíem de fer el toc de blau. Llavors ens agafàvem, fèiem així amb la galleda que marxessin totes les bombolles del sabó, agafàvem aigua clara. Llavors teníem, que ara els polvos, em penso que no sé si existeixen, amb líquid sí, agafàvem, ja teníem, en dèiem, la munyeca de blau, passàvem una mica per aigua i donàvem un to de blau. I l'aigua queda així, amb aquesta mica de color blau, i llavors, quan teníem la cosa blanca ben esclarida, la posàvem aquí, com se suposa, amb una cosa més gran, perquè els llençols eren molt grossos. Miràvem que ens quedés, que no quedés gota arrugada, ben posada aquí, i llavors l'escorríem. I no sé si la càmera ho pot agafar, però es veu que té aquell to de blau, o sigui, que no dona gota de rojor. Llavors, nosaltres quan anàvem de genolls, que anàvem a un puesto que hi havia bastants arbres, per exemple, peces de roba que fossin petitonetes, així, o mocadors de mocar, que abans no n'hi havia de paper, doncs si era un dia així de bo, doncs ja ho posàvem això a sobre de la branca, i a vegades quan marxàvem ja sempre portàvem un xistell que fos eixut i net,
I llavors moltes vegades ja marxàvem amb roba eixuta des del torrent. Ja marxàvem amb la roba a punt de planxar. Una bugada és que no sabies mai la roba que portaves. Un dia em podies portar 3 cubells i un altre dia em podies portar 5. Abans tampoc es rentava cada dia com es renta ara. I has de pensar que la bugada, que passàvem la bugada de cendra, la bugada sol, en una casa, d'anar traient l'aigua bruta i anar-hi posant la neta, passava 8 dies. 8 dies que anàvem fent això. I això sí que ho fèiem, la canalla. La canalla, quan hi havia el perol de l'aigua calenta, ens deien, va, canalla, traieu l'aigua bruta i ja la podeu tornar a omplir de neta. Però jo exactament la roba que portàvem no. Hi havia a vegades molta, a vegades molt variada, a vegades també dèiem avui només anirem a rentar-la de color. Però és que has de pensar que era una casa de 10 i 12 i ja està, hi havia hagut 17 persones a la casa que estàvem. Isabel, rentaríem ara aquest llençol, que totes dues ens anirà molt bé, perquè com que és un llençol de cànem i això un cop és moll pesa molt. El posarem i llavors ensabonarem. Això són els llençols que antigament es tenien a les cases de pagès. Això feien així, Sí, el anàvem posant així, de mica en mica. Llavors, nosaltres, com que per regular aquests llençols així, ja els portàvem després de la bugada. Ja els portàvem molt estovats, perquè com que els posàvem a estovar amb aquell perol de zen, ara no em sortia, amb el perol de zen, i amb cendra a sobre ja ho portàvem això molt estovat. Llavors què fèiem? Ara l'ensabonarem per poder maurar una mica. El lleixiu aquell era de cendra i era molt fort i abans les pobres dones que ara ho farien amb aguants, però abans no hi havia aguants, doncs pobres quedaven amb les mans encetades de lo fort que era el lleixiu de la cendra. Després per fer-ho amb cendra, esclar, tampoc podia ser de llenya qualsevol. La cendra havia de ser sempre o d'alzina, no podia ser de pi, no podia ser de castanyer, no podia ser de segons quin arbre, havia de ser molt de roure i d'alzina, perquè si no llavors la cendra aquella et tacava la roba. Llavors mauràvem per aquests llençols, també fèiem servir molt Isabel, el necessites? Sí, llavors quan vèiem alguna taca de normal, com que quan els posàvem a la bugada, a passar la bugada, ja si veies alguna taca ja la treies. Però, clar, costava molt. Vale. Ara és la manera que nosaltres aquests llençols, perquè puguem estendre bé, perquè si no després fins els estenedors se'ns trencaven, l'agafàvem així i ara, així. Posàvem així, anar escorrent fins que no hi havia gota d'aigua, gota o tan poca com es podia. Bueno, el màxim de desahogat possible i llavors el posàvem a lo que era el paner, que era, diguéssim, la secadora. Llavors, com que anàvem amb el sotregueig del carro, això, bueno, el paner ple, el carro, quan arribàvem a pagès, l'aigua s'havia escorregut molt. I llavors podíem estendre perfectament bé. Perquè, esclar, llavors el problema era quan arribaves als estenedors,
Voldria agrair i fer un homenatge a aquestes dones i nenes, perquè també hi havia nenes, que a l'hivern, amb el picador, trencaven el glaç per tenir accés a l'aigua. Jo he rentat, però no he rentat el que havien rentat doncs, les meves àvies i la meva mare. O sigui, m'agrada rentar i fer-ho això de tant en tant perquè em sembla que és fer un petit homenatge a aquelles mestresses de casa que tant i tant havien patit.